Soc la Júlia Serra i us vinc a explicar el meu treball de recerca que tracta sobre els protectors solars. Des de ben petita he estat vivint en un àmbit sanitari i científic del qual m'he encuriosit. Considero que el meu treball de recerca és un treball científico-social, ja que em centro en l'àmbit científic i l'extrapolo a l'àmbit social. La metodologia consta de 3 parts que han anat sorgint mentre em vaig endinsar dins del treball. En primer lloc vam fer una enquesta a 300 persones, via forms, format paper i format digital, de les quals vam poder obtenir unes respostes que podem veure aquí. I el que es va obtenir amb aquests resultats van ser que sí que sabem que s'utilitza la protecció solar de crema, si ens posem, clar que ens posem protecció, però a l'hora d'utilitzar-la o a l'hora de saber com funciona realment és on tenim mancances, com podem veure a les preguntes següents. Seguidament es va fer un altre experiment que va ser dut a terme gràcies a una làmpara de Wood, que és una làmpara de llum ultraviolada, que el que va ajudar a fer és el següent: detecció de l'aplicació correcta del protector solar en la cara. Llavors, el que es va fer va ser donar una crema a una mostra de gent de cada franja d'edat, per ser específics 5 persones de cada franja d'edat. I el que van fer va ser, tu els donaves un pot de crema sense saber ells quina quantitat havien d'utilitzar i se l'aplicaven a la cara. I després es mirava amb la làmpara de Wood si se l'havien aplicat correctament o no. Com es pot veure en aquesta imatge, la gent els va impactar moltíssim quan van veure que l'aplicació que es posaven, hi havia gent que sí que se l'aplicava correctament, però moltes de les persones se l'aplicaven malament. I això va ser un canvi quan just els vaig explicar quines quantitats havien d'utilitzar i com les havien d'utilitzar i com s'havia d'aplicar, realment és allí on van prendre consciència. Seguidament, com que vaig veure que amb els resultats que vaig obtindre de la web, vull dir, de l'aplicació facial i el Forms, vaig decidir fer una pàgina web, la qual, podeu veure aquí, la qual es basa en quin tipus de fototip tens, és a dir, de tu poder escollir el teu fototip i que et digui quina crema necessites i la quantitat exacta, és a dir, quantitat mínima que cal utilitzar per usar el protector solar. Perquè vaig pensar que així era una manera de poder ajudar a la gent, a la població, per tenir més consciència de la protecció solar, que és molt necessària avui en dia. I finalment podem arribar a la conclusió final d'aquest treball, i és que hi ha un gran desconeixement de les quantitats que cal utilitzar, la població coneix el seu fototip, però a l'hora d'escollir es guien més per les textures o per altres factors que no tenen en compte la seva tonalitat de pell, hi ha un desconeixement del temps que cal utilitzar a l'hora de reaplicació i a l'hora de posar-se'l. Es veu la consciència a mesura que els anys van passant a les persones, majoritàriament, i categòricament es podria dir que el factor de protecció solar s'utilitza incorrectament. I finalment us deixaré aquí un decàleg de bones pràctiques per si us interessa. Moltes gràcies.